Un impost a la vivenda buida. Hi ha molts habitatges que estan buits, tapiats, deixats, abandonats, que no es fan servir, i l'únic que fan és ocupar espai, i els propietaris l'únic que fan és pagar l'IBI, ¿vale? I de vegades ni això, sinó que el deixen acumulat perquè tu te'l menges quan ho compris tot. El que està dient aquí és que s'augmenta, ¿vale? aquest impost de l'IBI fins a un 150% a decisió de cada ajuntament, segons on estigui l'habitatge situat, per als propietaris que tinguin habitatges buits i no els vulguin rehabilitar, reformar, llogar o vendre perquè altres persones ho puguin fer. Jo això trobo, opinió personal, que és molt bo, és molt positiu, perquè estic enfadadíssim totes aquelles persones estúpides que no lloguen, no reformen ni rehabiliten les seves propietats, perquè o són molt grans, o els hi fa mandra, o no tenen els diners, que hi ha moltes solucions per totes aquestes temàtiques. Si no tens diners per rehabilitar-ho, que és molt probable, tot i que després parlarem d'ajudes a la reforma i rehabilitació, que també en donen, que són poques i escasses, tens tota la raó, ven al teu terreny i deix que una altra empresa, un altre particular, pugui comprar-t'ho a un bon preu, no a un preu al·lucinogen, ¿vale? Que és la majoria de persones es pensen que la seva tros de terra costa una milionada, i no és així, mira't al mercat, sisplau, i per tant deix que una altra persona en pugui treure rendiment, i no només per ella, sinó per tota la ciutat. Al final, quin és el problema que hi ha majoritari a Catalunya i a Espanya en general amb els lloguers? Que hi ha molta demanda i poca oferta. Per què? Perquè hi ha molts habitatges buits. Per tant, trobo que això està molt bé, perquè espero, si és que acaba funcionant, s'acaba aplicant, aquesta part d'aquesta norma, no tota, òbviament, que serà positiu, perquè farà pensar als propietaris que se n'adonin, òbviament, que no els surt a compte tenir un habitatge buit i mantenir-lo allà, ¿vale? Per tant, el voldran vendre, i el vendran potser a un preu més baix, per tant serà millor per a inversors, tot i que els inversors hi poden treure molt poca rentabilitat, però bueno, l'important és que el venguin, la gent el compri, el reformi i el llogui, per tant, obris més el mercat de lloguer, per tant, baixin els preus i es torni una miqueta a equilibrar el mercat oferta-demanda.